Pero, tío, que no me hagas. Para. Va, explícame. Que no. Eso que está bien, estaba grabando antes también. Pues entonces dice lo de antes. Va. Salvaje. Yo creo que tío, eso debe ser un guió y tal. No, tío, no. ¿Ya pillas? Ah, no sé si el hotel. Salvatges és un grup d'amics d'Albaida format per un gran succés en Sant Antoni del 2009. Vámonos. Estàvem fent l'espai de Sant Antoni i el nostre amic, mestre de la cuina, Òscar Segrelles, Ara normal, hòstia. gran senyor de la cuina, estava ayudant a fer una paella, ja que ell no volia involucrar-se perquè ens ensenyaren a fer paella. I quan va acabar la d'Àngel, la millor paella que vam provar, perquè la deu ser així, arròs caldós, la va deixar en terra, al sol, per a que la calentoreta s'acabara de fer. Entonces, 3 personatges, incluint jo, 3 salvatges. 3 salvatges incivilitzats, vam tirar a provar la paella que estava al sol. En cullera, sense mà, no són tan salvatges. I el senyor Segrelles s'està donant compte al no parèixer-li correcte que estigueren morint-se de fam per dinar a les 4 de la tarda, ens va dir que se n'anava perquè érem uns salvatges incivilitzats. Però nosaltres, arrel d'ahir, cada vegada som més salvatges que mai.